Los rerones de las cajas de ahorro y la caixa, 1940-2019. Amb aquel llibret, Jacint Rosenbrevella ens dona constància de l'evolució de les caixes al llarg de la seva vida centrada sobre el menys, fonamentalment els seus errors, la seva concentració en el sector immobiliari, la seva concentració en el deute públic i la seva dedicació a l'interbancari. Cosa que al final ha contribuït a la seva desaparició pràctica, absorbides pel sistema competidor de la banca. Defensa l'estalvi al llarg terme del petit estalviador, que és el que acudia a les caixes, i per tant la necessitat que hi hagin esquemes d'aquesta naturalesa. Jacint Rosenbrevella no va poder presentar aquest llibre en públic, perquè va morir just després que acabés la impremta a causa de la Covid. Per tant, és un honor per part meva presentar aquí aquesta obra i dir que és, en terme pamfletari, en terme divulgatiu, la continuació de la seva tesi doctoral i de tot el seu treball de reflexió sobre l'estalvi a llarg termini.